l'editor em diu que he de parlar. Jo us veia a tots i tots, suposo que miràveu a fora o el que me mirara a mi, pues, ja no podia aguantar més. M'he contingut. En la Fira del Llibre va ser una altra cosa. Aquí estem més seriós. A veure, la qüestió és que suposo que vos haurà fet vibrar, suposo que la veu del francès vos ha recorregut tot el cos i les trompades aquestes del Mecànica vos han pujat al núvol on jo estic girant per l'univers. Bueno, pues jo vos recomanaria, com no, i també per part de l'editor i de la casa, que vos porteu aquest llibre i lentament a casa el llegiu, perquè és un llibre que no s'ha llegit d'una volada, és per a tindre i anar a ell moltes vegades, perquè jo crec que és molt optimista. Bueno, qui no se conforma és perquè no vol, és el llibre. És un cant a la imaginació i aquí estem i que vinga el que vinga. Pues és un cúmul de receptes, vosaltres les apliqueu. I sobretot això, que cal cada vegada inventar les paraules i els jocs. Això és molt important. I procurar ser feliç, que és el que pues, ja ho he dit. Bé, ara ja estic més tranquil, ara ja podria llegir alguna cosa. I mireu, m'aneu a permetre, i sobretot demane permís al francès, perquè ho he llegit d'aquella manera, no? Jo voldria llegir un poema en italià que la professora d'italià va posar en la seva pàgina web i que, segons va dir, li van enviar molts missatges perquè li havia agradat molt a la gent. És el de Com he fatta la tua pelle. No lo sé de memòria, quasi sí, però millor el llegiré.